Una, dos y tres. Coral Polifònica Alcoiana! Bueno, que pareix que aixina se n'anem a... Cuidao, mama. Cuidao. Un bache. Que pareix que se n'anem a la playa de Gandía, però no, no, realment avui Alcoianos por el mundo se n'anem en la Coral Polifònica Alcoiana on, mama? A la entrada de Pego. A l'entrada de Moros. A cantar-li al capità Cristià El Diví. El Diví. I Carmira Burana. Avui fa una temperatura ideal. Ideal. Ara no estarem a 34, 35 Igual graus. de esto suggestió. Això, Ja no hi ha que pensar. Portem plis playet, Sí, cubitets. litros de I els olla. bocates, has pillat també? Sí, també. Per si acas, per si acas. Mira, mira. Queridos míos, mira, la bolsa del modernisme Alcoiania, i tot Alcoiania. Anem a evangelitzar en Alcoiania, en la Marina Alta i la Safor, correcte? Perquè quan passem per Gandia, farem una pitaeta. Exacte. Vale? Molt bé, ara vos contem més coses. Queridos míos, Alcoianos por el mundo. Adeu. És tot subjectiu, vol dir, la calor és un estado de ánimo. Han dit que qui diga que fa calor que paga un chupito, a que sí? Ah, sí. Chupito. I t'has dut Rebequeta? Yo sí, aparte sí dins. Per si acas. Es de cotón. Es de cotón perlé. Es de cotón perlé. De cotón perlé. Qué maravilla. Qué maravilla. Nos han posat autobús nou en la Coral i tot, per estrenar-lo. Era la nevereta. El meu germà També. que quasi pareix que s'emporta 10 litros d'aigua que eren per mi, però el meu germà també s'agarrava los dos garrafes. 10 litros d'aigua. Ahí la nevereta. Va pegar-li la volta, què diu? La volto. Volta. Ara són les voltetes també que s'entaina. La mama com en un viatge de l'inserso, ella la primera. Vaya la que primera. Que barra que tens. Ara traiem el numeret on tenim que sentar-se. Guardeu-li papà aquí. Guardeu-li, di-li. Però si n'hi ha, no, home, n'hi ha 60 asientos. Ahí da el millor cuidado. Les 4:15 i què marca? 41, 42 graus, que meravella, però que meravella. ¿A que sí? Qué alegría. Menos mal que Soraya m'ha posat l'aire condicionat així, on tocar el Masegosa, la mama va en primera fila. No està mal. Veus que el conduïm ara després? Ara que mos deixen. Que mos deixen conduir. Una de les avantatges de viatjar en una coral és que t'amenisen les siestes. Canelita, van ensayant ahí. Com en la pel·lícula de Solo en Casa, quan ell intenta tornar enes de la banda de música, que van des de l'estado de no sé on a l'estat no sé on en la furgoneta i bueno, això és igual. Solo en Casa 2. El diví. Temazo. Un dels moments més emocionants és quan crucem el riu Serpis. Ha hagut ovació. Ara el riu Serpis és un canyaret, perquè vamos, ni és riu ni és un canyaret, el riu Serpis. Però sí, hem atravessat ara... Estàvem parlant de Rosita More, són conversacions Va interessants. néixer en 1938. La Puri, en plena guerra civil, i Rosita Mores. La Puri, 87 anys. Mi éxito ha sido no operarme no sé qué, Paula. Rosita Mores. Converses. Que quedamos arreara. Ixe. Va, cachoches. te pegamos? Cachochas. Què diu en castellà? Esperança, que està parlant pel mòbil i vol esperar algú. És de Madrid, Este es de segurament. Madrid. És que estem desesperats perquè portem 2 mesos i mig atravessant la circunvalació de Belreguard. Encara mos pegarà. Mira, chulo. Mira, currichi, pero ¿qué estamos locos? Toca abrirme. Pero que Espera, vols que ho expliqui jo? ¿Este que es tonto o qué? Sí. Ala, va. I s'ha enfadat. Quin moment. Fuera. Increïble. Saps què passa? És que portem així, intentant atravessar Belreguard, Miramar, Oliva... I acabem d'atravessar la gasolinera on paràvem a bossar quan anàvem a Fontilles, tio, la dels xampinyons.
Que meravella. La mama diu altra volta, clar, és que estic fent en 2 càmeres. Algunes coses... És que això és una docusèrie, mama. És que... La mama queixant-se ahí davant, ella sola. Que va la primera damunt. Mira la mama, que me va ahí, Mario Amparo. Mira los dos. Hola, què tal? Que això, necessitem un canal 24 hores. Sí, perquè ara ve la Marjal. Ara ve la Marjal, ara anem a fer un... Ara ve a fer Disney. Hòstia, Disney. Vosaltres imagineu lo que haguera sigut per la Safor i la Marina Alta, Disney. Tots els dies sí, mama. I en comptes de demanar un menú de hamburguesa con Coca-Cola, seria hamburguesa casalla, Coca-Cola, paella, que bo. Figatells. Figatells, xaval. Menú de figatells. No saps què són els figatells gèlics? El Linus de cultura, tio. El Linus de Figatells és l'hamburguesa d'ací de la zona. L'hamburguesa de tota la vida. L'hamburguesa valenciana. De figatells. Aquestes gent és que saben cantar, però... I en coses, i després... A veure, xous. Che que bé estem així, Me pega un aire como en el Sáhara, colega? Pero es pego, no es el Sáhara. Que digo yo que no es el Sáhara, es pego. Increíble. No, no fa tanta calor. No, és psicològic. Però és calor. I la mama, que és superfeliç, se n'ha anat. Se n'ha anat, no sé com se n'ha anat. Que tenim així partitures i de tot. La mama és hippie, tio. La mama diu, jo me'n vaig. Pues deixa posar tota l'escampa. Que meravella. Ala, vingut a festes. Sabeu què passa? Que els alcoians tenim un deliri de baixar pa cavall, dona igual, jo no sé on estem anant ara, però és pa cavall, com l'entrar, com l'entrar. Ah, bueno, que sale la megafonía. Che, qué maravilla. Autobús després Mora replega. Vale. L'autobús. Com esteu? Tots els que mos falten. Megafonía, queridos míos, Silvia de Gallanes, eso es internacional. Silvia y Mari Carmen. Ai, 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 que maravilla. Perquè si no... Això és com la ruta al bacalao quan estàvem fora en els pàrquings. Com es dia el botelló que feien en els pàrquings? Botellón, però n'au. Pues ara han tingut un xicotet inconvenient en l'autobús perquè tots els anys es quedaven moatros, però ara hem tingut que posar l'avituallamiento en 2 cotxes i estem així pues, com si fos la ruta al bacalao. El mòbil. No, és l'aigua, és l'aigua. Ara, jo deduzco que caben 8. No, però és que no ha dit com... Jordi... Van organitzar els micros. Sí, i Pedro. 3 i 3. Sí, Jordi i Pedro... Així estan els de Benilloba. Els de Benilloba, bona part. Benilloba, devuelve hoy radiante. Ja hauria tots despiertat. No, a Rueda no farem una. Per aquí, nen. Qui és del ball? A veure com sona això, saps? Són uns moco de pau, para boba,
Esteu tots vius, Coral Polifònica Alcoyana. Esteu tots vius. Estamos vivos. Qué maravilla, qué maravilla. Buenas. Ah, se està fresquet, Mama, Si qué, está mejor que en el carrer. qué maravilla. Toro. Buenas. Vale, ara en el cop... Ara no el coi, sinó anem a l'Sport Passion. Tu què ho entens, Jordi? Això com estira per acabar? Ni idea. Ni idea. Tu què ho entens? Verigua, verigua. Verihuevo. Van a hacer varias paradas. Hemos conseguido el éxito de la Coral Polifònica Alcoyana. Amores de Benilloba, estan bé, tots els de Benilloba. Lo important són els de Benilloba, els de més... No sabemos. No, els de Benilloba sí que estan allí. La de Benilloba está. Sí, sí, estan els de Benilloba. Els de Benilloba estan, és lo important. Nos, Eli, tot el Eli, la de Benilloba. Espera, que encara falta algú. No arranques, Qui falta? Crec que falta Lola. Falta Lola. Encara ens deixarem algú. Vale, pero nosotros vamos a aprovechar para despedirse, queridos míos. Ya veureu el vídeo, Anem a veure la mama si ha sobreviscut. Estàs viva, mama? Sí, Sí. Us ha parecido una discoteca, Eli està derrotada, la de Benimares de Benilloba, que fluixos vos veig. No sé yo. Ay, qué barra. Queridos míos, Coral Polifònica Alcoyana, en Pego, misión especial. quedat de maravilla. Mos han aplaudit i tot. Mos han aplaudit, sí senyor. Sí, senyor. Tots contents, tota la vall de Pego, hasta la Safor, contents. Increíble. Bueno, people, adiós. Passat de cantar el Diví a Joaquín Sabina. ¿En serio estás en la fàbrica de Create? Create, Annalyn, grans descobriments. De tot. El meu toallero és de Create. Per exemple, Fan electrodomèstics coses que descobreix Annalyn. vintage, correcte. És de veres, electrodomèstic vintage, estan així en Oliva. No sabia que estan ahí. Qué maravilla. Bueno, soy es Miramar, ¿no?